Antoni Matabosch, l'última vegada que vam estar conversant ho fèiem també asseguts en unes butaques com aquestes, envoltats de tants llibres com els que tenim avui en aquesta magnífica llibreria, i em deia que al menjador de casa seva, precisament, tenia una muntanya de papers esperant damunt de diverses cadires a poder abordar altres coses, altres llibres, altres publicacions. No? Creu que la vida viscuda amb intensitat és això, precisament, tenir muntanyes de papers esperant per fer coses sempre? Clar, depèn d'un al que es dedica. Que jo, per força, he hagut de tenir molts llibres, he hagut de tenir molt paperam, perquè el bisbat, des de l'ordenació, doncs, m'ha encomanat fer un munt de coses. Llavors, clar, cada cosa, la facultat, l'ensenyament, la pastoral universitària, tot el tema, la cultura, l'ISCREP, tot això, clar, cada cosa té les seves fonts, els seus llibres, la seva documentació, i per tant, sí, de vegades no trobo les coses. Era la casa a la qual fèiem referència, a la que va arribar vostè amb molts pocs anys de vida, perquè va néixer just al costat, no? Vaig néixer a la casa del costat i després de la Guerra Civil, l'any 41, es va traslladar en el pis que jo estic perquè ja no cabíem. Perquè hi havia el pare, la mare, 4 fills i vivíem amb una tia que era la meva padrina. I per tant ja no hi cabia i llavors vam anar a aquest pis que era més gran. De tantíssima gent a gairebé quedar sol, ara comparteix pis, no? Bueno, he estat sol, vaig estar acompanyat fins fa 20 anys. He estat 20 anys que he viscut sol, perquè tampoc ho necessitava, però llavors la pressió dels innumerables nebots ha fet que, bueno, hi ha anat bé, que una família colombiana doncs, visqués en una part del pis. Segurament són moltes les llibreries de Barcelona, o aquesta mateixa, en què no falta un llibre d'Antoni Matabosch, i segurament això reflecteix el seu llarg trajecte bibliogràfic, ara parlarem d'altres trajectes que vostè ha tingut a la vida, però segurament no n'ha tingut tants com el seu germà difunt, Joan Matabosch, bibliòfil de referència a Catalunya. Bé, jo n'he tingut més i ell n'ha tingut de més preuats, de més preu, perquè era bibliòfil, ara va morir fa 2 anys, tenia les 4 cròniques catalanes en versió d'aquells segles, tenia molts llibres antics per bibliòfil. Els meus són menys preuats, però en tinc molts més. En tinc a casa, no sé, uns 8.000 o 9.000. Es diu ràpid, es diu ràpid. Em consta que el seu nebot encara el visita i fins i tot l'acompanya en algunes presentacions. Sí, hi ha l'Antoni Matabosch Júnior, que és el fill segon del meu germà, que... Bueno, jo soc padrí de bateig d'ell, i tenim molt bona relació, i s'hi va presentar algun llibre, també va presentar la missa que vam fer dels 90 anys. Sant Pere de les Puelas. A Sant Pere de les Puelas. I vostè, que és un home que ve de l'àmbit del tèxtil, del sector tèxtil, com el seu pare i el seu germà, ha sabut entreteixir totes les coses que s'ha trobat a la vida de forma correcta? Bueno, aquesta va ser una de les raons per les quals el cardenal Martínez Sistac em va, entre cometes, enredar per ser delegat d'Economia. Diu, mira, tu ets un bon gestor, tant és gestionar teologia com gestionar diners. A més, ets una família tèxtil, per tant esteu acostumats al negoci, al comerç, i per tant ho faràs bé. L'obediència s'ha d'acceptar al final. I el seu germà, per exemple, el troba a faltar aquests anys? L'ha trobat a faltar? Home, sí que el trobo a faltar. Sí, jo anava cada setmana amb ell i a la seva dona, que va morir ara fa 2 mesos. Els anava a portar la comunió i xerràvem de coses. I una cosa que ens agradava a tots 3, és veure el Barça. Aprofitava a tot. Portar la comunió, xerrar, veure el Barça, i amb la meva cunyada estava molt aficionada a prendre una mica de Marie Brizard, que és molt empalagador. Pensava que m'anava a dir vermut de Reus. Sí, i això... Perquè era de Reus. Marie Brizard és de Reus? No, vermut de Reus. El vermut, sí, oi, era molt reusenca, sí. Els de Reus són molt de Reus, sí.
Tenim constància. Fa poc vostè participava en un acte, se'l veia damunt d'un escenari, poc habitual, és broma, damunt d'un escenari recollint un premi entregat per cristians de Terrassa, medalla al mèrit ecumènic, però segurament pot fer gala, vostè, de no haver rebut molts altres premis, per molts altres mèrits que segurament deu haver recopilat al llarg de la seva vida, i un d'ells potser podria ser el fet de conduir amb 90 anys encara, no? Tenir el carnet de conduir vigent amb aquesta edat. Aquest és un gran mèrit, segurament, per vostè. Vols que et digui, no em preocupen les medalles ni els homenatges. Precisament quan vam celebrar els 90 anys, ho vam fer en una missa i vaig dir, no m'agraden els incensos personals. I per tant vaig dir, escolta, fem una missa d'acció de gràcies, no una missa d'enaltiment de l'Antoni Matabosc. No m'agrada. Una missa celebrada a Sant Pere de les Pueles, a Barcelona, el dia de Sant Isidre. És la parròquia que estic adscrit ara. Tot i això, vostè, aquests primers anys de la seva vida sacerdotal, lluïa la sotana, amb el pas del temps ho va deixar de fer, oi? Bueno, quan vaig entrar al seminari, que tenia 18 anys, doncs esclar, ens van posar la sotana, ens van posar l'esclavina, ens van posar el barret i havíem d'anar sempre amb sotana, excepte per dormir, esclar. Bueno, cadascú feia el que volia. I llavors, esclar, vaig anar a Roma després de 3 anys de filosofia i després, com que em van tonsurar, abans feien la tonsura, i a la tonsura ja has de portar sotana, fins que em van ordenar de capellà, va venir el concili, i llavors l'any 66, em penso que era, ja no, la sotana ja va desaparèixer. I què queda després d'aquests anys de l'Antoni Matabosc, que barrejava el sacerdoci amb el periodisme en una missió molt clara d'unir comunió i comunicació, i que d'alguna manera destacava per aquestes peces, aquestes cobertures a les assemblees ecumèniques en clau catalana que vam poder llegir després del Concili Vaticà II? Jo tinc una història que ha sigut moguda, diguem, personalment, perquè tots els meus estudis abans de l'ordenació, i després de l'ordenació també, van ser abans del concili. Jo vaig acabar els meus estudis l'any 61, i el concili va començar el 62. Per tant, tota la formació va ser preconciliar. Aleshores, els anys que van venir, que jo estava de vicari a Arenys de Mar, van ser els anys de seguir molt el concili, d'entusiasmar-me a les noves visions sobre l'Església, sobre el món, sobre la cultura, l'ecumenisme. I llavors, a partir del 65, que vaig anar, el doctor Modrego em va demanar per anar. En aquell moment no hi havia facultat de teologia encara, era el seminari de Barcelona. I llavors em vaig trobar que tot el que jo havia après a Roma, la gregoriana, la metodologia i la manera d'ensenyar i d'entendre-ho, vaig haver de fer un canvi molt gros. I, bueno, els primers mesos i anys a la facultat van ser una mica difícils, perquè era una altra manera. Vam passar de l'escolàstica a un mètode més pedagògic, més bíblic, més històric. Uns anys en què l'ecumenisme vivia en una època embrionària, podríem arribar a comentar, en què potser s'ho veia amb una certa reticència. No sé si fins i tot l'ecumenisme per vostè era una pedra a la sabata en aquell moment, però com passava amb molts altres sacerdots i seminaristes. I fins i tot tinc entès que vostè va fer alguna malesa en alguna església protestant. Estàs ben enterat, Sí. Bueno, saps què passa? Que en les escoles i els llocs era normal que diguessin que els que no eren catòlics, sobretot protestants, perquè no hi havia res més aquí, catòlic o alguns protestants, no eren heretges, eren gent dolenta. Jo quan tenia 9 anys, un grup d'amics vam anar a tirar pedres en una església que ja no hi és, a la Diagonal en Via Laietana, llavors era, sí, Via Laietana era llavors, i vaig trencar un vidre.
I I passats els anys... al cap d'anys em vaig conèixer el pastor, molt bona persona, i li vaig demanar perdó, dic, escolti, oi que van venir uns nanos fa uns anys a clavar-li pedres? Diu, sí, em van trencar un vidre. Vaig ser jo. Bé, ens vam fer amics i tal. O sigui que el Concili Vaticà II va canviar moltes, no només per mi, sinó en general, va canviar moltes coses, entre les quals que tot depèn del Vaticà II de l'obertura. Joan XXIII deia, què és el concili? Diu, obrir finestres perquè entri aire fresc i nosaltres també puguem sortir. Que això és una imatge de dir l'Església no ha d'estar tancada com una fortalesa, com un castell, amb unes muralles que es defensa de tot el que hi ha fora, perquè a fora ens ataquen sempre. En canvi, el concili pel Joan XXIII, i és veritat, va ser un obrir-se a la cultura, a la societat, a l'ecumenisme, als altres cristians, a les altres religions, cultura. Un home entregat com vostè al Concili Vaticà II, però que ha obert finestres des de dins. Això és molt diferent, a obrir-les des de fora, precisament, no? Veure'l des de dins? Obrir les finestres des de l'interior de la mateixa església. Ah, sí, clar. Bueno, clar, perquè jo vaig ser format tant de petit com fins als 20 i pico d'anys amb una forma molt clàssica. I la veritat és que jo no encaixava, vull dir, bueno, anava fent el que es feia. El que passa que quan va venir el Vaticà II va ser com un dir, bueno, això és una altra cosa. Vull dir, no és que el desitgés, però en el fons va ser un canvi que va ser fantàstic. I en aquest horitzó que vostè m'està explicant i que d'alguna manera la confessió catòlica era la més preponderant en una societat com la que vostè va viure de jove, quines diferències trobaria amb l'actualitat, en què actualment hi ha tantíssimes confessions a peu de carrer i en què hi ha algunes fins i tot vinculades a fonamentalismes evangèlics que no deixen, diguem-ne, ben parada la fe. Què en pensaria vostè? Sí. De fet, fa 40 anys, 35-40 anys, a Catalunya hi havia uns quants milers de protestants, perquè ells es van establir ja a mitjans del segle XIX, a la Primera República, però eren uns quants milers. Hi havia unes dotzenes d'esglésies protestants, hi havia una sinagoga i hi havia un temple ortodoxe. Actualment a Catalunya hi ha més d'1 milió, 1.100.000 de persones que professen una religió que no és la catòlica. Hi ha hagut un canvi grandíssim en tot això. Hi ha, doncs, aproximadament hi ha 500-600.000 de l'islam, musulmans, hi ha 200.000 aproximadament protestants, i després hi ha altres. Bueno, per exemple, els temples ortodoxes han passat d'1 a 52. O sigui que ara vaig estar no fa gaire a la inauguració de l'església romanesa ortodoxa aquí al Camp de l'Arpa. O sigui que hi ha un panorama absolutament diferent. A més, també ha augmentat el nombre de gent indiferent i atea. En aquest moment sembla que està una mica parat, fa uns anys, però bueno, hi ha un 30 o 35% de gent que són agnòstics, ateus o indiferents a la religió. I a vostè, que ha declarat en alguna ocasió que l'accés al seminari va ser una de les decisions més difícils que va prendre a la seva vida, potser la més difícil. Sí, la més transcendent, diguem-ho així. Quina confessió creu que li atraparia, li agradaria, diguem-ne, conèixer de més a prop en cas de no accedir al catolicisme? Si tornés enrere i hagués de triar per primera vegada? No ho sé. Bueno, jo em trobo molt còmode amb el catolicisme, la veritat, perquè em sembla que dona amplitud per poder... Clar, de vegades l'Església Catòlica es pren com una església molt monolítica, i la veritat és que no ho és tant, ni molt menys, perquè hi ha des de gent molt religiosament dretana, per dir-ho així, o més fonamentalista, gent de la teologia de l'alliberament. Per tant, hi ha tota una gamma de posicions. I, per tant, bueno,
pots estar amb molta llibertat dintre d'uns eixos fonamentals. No ho sé, jo no sé, no ho he pensat mai que em pogués fer d'una altra confessió, tot i que tant altres religions, l'islam, el judaïsme, etc., els he estudiat i estic en un seminari de la Fundació Joan Maragall sobre l'islam fa 27 anys que ens reunim cada mes per estudiar un llibre cada any. Però no... Jo estic molt còmode dintre del catolicisme. Antoni, una persona com vostè que ha conegut tan a fons l'Església catalana, des del Concili Provincial Tarraconense fa 30 anys, el GETER, que enguany celebra aquest 20è aniversari, que ha passat per tantes institucions com les que m'ha mencionat, com la Fundació Maragall, l'ISCREP o la Facultat de Teologia de Catalunya, que és el que d'alguna manera ha fet més bon home o amb millor personalitat l'Antoni Matabosc, que ha arribat als 90 anys, i d'alguna manera quina ha estat la seva vinculació amb totes aquelles persones, perquè ha conegut molts caràcters, ha conegut moltíssimes personalitats, des de bisbes a sacerdots, i fins i tot passant per la mateixa Santa Seu. Què és el que l'ha construït a l'Antoni Matabosc? Jo he passat per 6 bisbes i 8 papes, o sigui que és una mica llarg. A veure, a mi m'ha marcat profundament el Vaticà II, perquè m'ha donat una manera de ser capellà, de ser prevere, obert a la societat i al món en què estic. Llavors, les concrecions d'aquest estar amb la societat i aquest evangelitzar com a església m'ha estat donat amb els nomenaments que m'han fet. Jo de vegades dic que l'única opció que he fet és anar al seminari, i encara perquè em va semblar que hi havia una crida perquè hi anés. I després els bisbes m'han encomanat primer estar de vicari a diverses parròquies, però després anar a la facultat, en temps, l'any 65, encara no havia acabat el concili, per tant va ser tot un canvi, i després m'han anat encomanant coses que sempre han sigut de cara a la cultura, a la universitat, a l'ensenyament de la teologia, i per tant sempre han sigut coses... El bisbe Marcelo em deia «Usted siempre está en la frontera». Dic, bueno, escolti, és que... Vaig dir, ara com li explicaràs això? Diu, mire, si alguien invade Cataluña, mejor defenderlo en la frontera con Francia o con Aragón. No esperar que vengan a Barcelona. Vaig dir, bueno, això és una manera de dir-ho perquè ho entengués. Quan arriba a aquesta edat, als 90 anys, creu que gaudeix d'una major llibertat a l'hora de dir determinades qüestions, que potser durant aquests temps no va poder dir en forma tan clara o de forma tan directa? Bueno, potser una mica, però no gaire, no. Jo he intentat de fer com he pogut i aprofundir i actuar amb les coses que m'han encomanat, però no, jo crec que ho he fet amb bastanta llibertat. Precisament les memòries que vaig publicar fa 2 anys i que ara es publicaran en castellà es diuen La penúltima paraula. I això és perquè, dic, el bisbe sempre tindrà l'última paraula, però la penúltima l'haig de tenir jo també, com qualsevol. Després ell ja decidirà, però jo tinc la penúltima, jo puc dir la meva, jo puc ajudar a pensar o a rumiar Jo penso que, de vegades tampoc has de fer declaracions així extemporànies, però jo crec que he tingut, o he intentat tenir almenys, bastanta llibertat. Ho diu algú amb una clara sensibilitat musical també, i seduït com els seus avantpassats per la participació assídua tant al Liceu com al Palau de la Música. No sé si vostè també freqüenta també aquests dos encara, aquests dos espais. Jo havia estat molts anys al Palau de la Música, al Palau Cent. Ara, els últims anys, no hi estic. El tema del Liceu i de l'òpera
és un tema doncs, antic familiar, perquè, mira, ara, l'any passat va fer 100 anys que els meus pares es van conèixer al Liceu. I sempre han tingut un lligam molt fort amb el Liceu. I jo mateix, quan vaig entrar al seminari, l'any abans, vaig dir, com que després de seminarista i de capellà no podré anar al Liceu, imagina't quina concepció de l'època, però era així, doncs ara agafaràs una òpera francesa, una òpera italiana, una òpera alemanya i et despediràs del Liceu. Després ja això s'ha acabat. I després hi ha una tradició perquè el fill gran del meu germà ha sigut 15 anys director artístic del Liceu i ara fa 10 anys que és director artístic del Teatre Real de Madrid. Però jo em vaig estar allà la setmana passada. Molt bé. Precisament fa una setmana vaig estar a la residència sacerdotal Sant Josep Oriol de Barcelona, on no sé si vostè vol anar a parar en algun moment de la seva vida o creu que té corda per molt, i un sacerdot jubilat precisament em deia que el que feia en aquests anys de reclusió, de tancament, és recollir de nou la corda, llançada durant la vida. Vostè creu que també està... Recollir la corda d'allò sembrat. Creu que a vostè també li ha arribat aquest moment també, o li arribarà aviat aquest moment? Bueno, jo de moment em trobo físicament i suposo que mentalment bé, o normalet, i no sé, això de recollir la corda és com si un s'amagués, no? S'anés amagant. Bueno, Ciceró té el llibre sobre la senectut, la bellesa, i diu els joves fan les coses amb força, amb coratge, amb això. Però diu, el més important no és això, el més important és la prudència, és el consell i això. Diu, i això les persones grans solen tenir-ne bastanta quantitat. Jo trobo que a través dels anys has d'adaptar-te a la teva edat, a la teva experiència, que com més vida tens i més experiència, clar, jo no recullo àncores sinó que, bueno, vaig fent segons el que em sembla que s'ha de fer i puc fer, i bueno, Déu dirà, no sé, no. Jo ni he demanat mai vida llarga ni vida curta. Antoni Matabosc, moltíssimes gràcies. Té l'última paraula. Fins aviat. L'última paraula. Que vagi molt bé. Bueno, l'última paraula és el nom del llibre. Gràcies per tot. Molt bé, a vosaltres.